El incesto devorando. Molt bona aquesta, tio. Fes-la, fes-la. Estic gravant en vídeo. Oh. Hòstia, passarem al YouTube, tio. Me sents? Sí? Sí, tio. Passa-me la... Jo la passaré al YouTube. Els cotxes deuen estar flipant. Estàs gravant? Sí. Uah, quin bitxo, tio. Ve cap aquí el cotxe? Sí, però va super a poc, va com a 5 per hora. 50 segons. Ara puja aquelles femelles. Paro? No, ja ens veu, eh.